Gran participació aquest dissabte a la Fira de la Solidaritat de l'Escola Pia de Granollers. Fa 18 anys que el centre organitza aquesta proposta, que reuneix en un mateix dia i un mateix espai activitats de tot tipus i que es basa justament en un dels quatre valors que promou l'escola, la solidaritat. I és el nostre projecte educatiu on nosaltres fem diferents parades, hi ha concerts, hi ha parades on tiraran elles, pastissos, els xics de Granollers han vingut a fer un taller i tots els nens i nenes de l'escola, alguns participen fent parades, d'altres cantants, els altres jugant i així tots junts fem una fira de solidaritat, tots junts el dia 22. A més, participar en cada activitat costa un euro. Una aportació que es destina a ONGs com la Delegació de Mans Unides del Vallès Oriental. A més d'ajudar a fer realitat diversos projectes, les entitats solidàries valoren la tasca de conscienciació de la iniciativa. Tasca important, no només els diners pels projectes, sinó també el nivell de sensibilització i de fer descobrir aquests sentiments i aquesta necessitat d'ajudar el tercer món. En aquesta ocasió, la Fira de la Solidaritat ha servit per recaptar més de 3.000 euros.